a l'hora de parlar de cooperativisme tenim la sort que les nostres terres, concretament tenim el Joan Segura, ell és de Maials, és un home de la terra i és un home que ell, dins de l'experiència al món del cooperativisme, ha passat durant, crec que ara en aquest moment és vicepresident, oi?, de la Federació de Cooperatives Agraris de Catalunya i des de fa 3 mesos president de la Confederació de Cooperatives de Catalunya. Per tant, qui més bé que ell per parlar-nos d'aquest paper importantíssim que ha de tenir, que ha tingut, que té i que ha de tenir el cooperativisme dins del nostre país. Joan, gràcies per estar aquí. Molt bé. Agrair a l'Assemblea l'oportunitat de manifestar des del món cooperatiu el que realment se pot aportar. Jo penso que el món cooperatiu sempre ha aportat molt i continuarà aportant, i a més m'agradaria que hi ha molta gent aquí, que hi ha molta gent que he vist, com Miquel Vinyola, el Pep, hi ha gent que no sé si m'estiu espai, però bueno, que el temps no porta. Mireu, jo, tal com ha dit el company, jo soc de Maials, soc pagès, fa molts anys que estic en aquest món, suposo que com ja que diuen aquesta jada està massivista, però jo he tingut la sort de que vinc del fundador de la cooperativa, com a federació de la cooperativa, l'any 1917 s'ha fundat la cooperativa del meu poble, i jo penso que és com tot, no? S'ha fundat per una necessitat, com pot haver moltes vegades, però que jo penso que és un model atendible a tot arreu, com a tots els sectors, com a cooperatiu, com ha tingut més problemes, però el que sí que està clar és que jo penso que és el futur. Tal com diu moltes vegades des de la federació, si la cooperativa no existeix s'hauria d'intentar. Primera, per un sentit democràtic, tercera, perquè jo penso que és el social, el repartiment de la riquesa que cap més o menys pot estar igual a dins del món econòmic, que dient així. Però bueno, des de fa 3 mesos va acceptar la presidència de la Confederació de Cooperatives i queda sorprès del que hi ha al món cooperatiu. Me queda sorprès perquè jo un article que vaig fer, no va ser dia, no, el número passat de l'altre, a la revista de la Federació, vaig dir el món cooperatiu és un món desconegut. I bueno, hi havia gent que diu, home, com pot ser que diguis que el món, pues sí, el món cooperatiu és un món desconegut, perquè mireu, jo soc 4 datos, perquè és que això tampoc no tinc massa. A Catalunya hi ha 4.740 cooperatives, per tant no poden ser totes agràries, de molts tipus. Té 22.690 treballadors davant del model cooperatiu, total de Barcelona és una cooperativa, que és perquè us digués una imatge, a Adels és una cooperativa, que vol dir que actua el model d'això que està una cooperativa. Hi ha un total d'1.286.000 socis, cosa que és molt. Té una facturació de 3.300 milions d'euros. A Catalunya hi ha com a autònoms 10.997 treballadors, estaríem parlant dels col·lectius de treball associat, imagineu de les xifres que estem parlant, 10.997 treballadors autònoms. El règim general, que aquests seguius treballant per les col·lectives, tenim 27.549 treballadors. Si m'he d'explicar això, si quasi bé això podríem dir que com el que diu és un estat. Tothom parla, moltes vegades, i ha tingut els companys de l'Unió Pagès, l'Unió Sindicat Agrari, tothom parla de la SEA, al final són 5.000 o 6.000. Però en un cooperatiu imagineu la gent que... Però jo volia fer una miqueta més de... Digue-li això perquè pensava que era més del general, però que estem aquí. Parlem en aquest cas de lo que és de les federacions. Mireu, una cooperativa, ara intentem canviar la llei. Perquè penso que el temps ha discassat una miqueta el món cooperatiu i l'ha tirat sumès en un moviment econòmic brutal. És una empresa, està claríssim, i no li pot estar ningú, però tampoc se li pot escapar ningú que també té el seu punt social que jo faig contra que per això és blanc. I quan nosaltres pensem que anem a inventar alguna cosa, jo l'únic que us puc dir és que les primeres cooperatives tenien diners. Les primeres cooperatives tenien el diari del poble, les primeres cooperatives tenien el saldo social, les primeres cooperatives tenien la denominació de crèdit, les primeres cooperatives van ser les primeres que van començar, en aquest cas, a comercialitzar conjuntament. Tot això que al seu moment tenia un valor, al temps sembla que faig jo aquest canvi. Llavors ens trobem en un moment molt agrari, amb una gran distància entre el que era llavors i el que realment és ara.
hasta el punt de que, bueno, hi ha municipis que la cooperativa està que la cooperativa tanca el poble i per tant estem perdent un patrimoni local, s'està perdent un patrimoni local, cosa que no tindria per què ser. Una proposta de les que fa la Federació de Cooperatives Municipal de canviar la llei és cooperatives rurals i cooperatives de casa. La cooperativa rural seria la que realment intentaria fer això que us dieu abans. Hi ha municipis que estan tacant les focs. Per no ho sé, la cooperativa, l'Ajuntament, que és una organització comarcal juntament al local social del poble, se podria fer un munt de coses. Jo penso que és un model que està inventat, però és un model que s'haurà de tornar. No pot discutir ningú que les cooperatives són grans empreses. Penso que són les empreses que veuen menys, però que són les que han aguantat. Són les que han aguantat quasi bé totes les crisis, són les que estan aguantant totes les crisis i són les que no es deslocalitzen, són les que estan donant avui per avui a Catalunya aquesta visualització que com a datos, que sapiguéssiu, que els únics que han creat empleo aquest any passat són les cooperatives. Catalunya aquest any passat ha creat 1.000 llocs de treball entre les cooperatives, cosa que és impensable. L'estat espanyol n'ha perdut a vora 3.000, aquí a Catalunya s'ha continuat creant. I a veure, i penso que és un model una altra vegada. Hi ha un tema que sí que l'he vull tocar, perquè està molt de moda. Està molt de moda perquè estava parlant de les coses de crèdit. Avui per avui, si totes les cooperatives de Catalunya tinguessin el model de gestió de crèdit com s'ho van fundar, avui el món agrari no tindria cap problema financer, ni un. I un me diu això, dirà, doncs que Valdea, és que s'arroca, mireu, això no es pot posar, la gent tenia un post ni a l'altre, però el que sí que està clar que avui, a on té problemes el món agrari? Al finançament. A on té problemes el món empresarial? Al finançament. I els diners realment en què són? De tots. Per tant, vull dir, ens estan manipulant els nostres diners quan nosaltres no tenim. I quan arribem aquí pensem, jo estic com és que s'ha arribat aquí? S'ha arribat aquí amb una raó senzilla. Això ja es va crear al seu moment perquè tothom ho pugui sentir als vostres pobles. Anaves a buscar quartos, anaves a buscar diners al botiguer del poble i automàticament, com que després no podies pagar, li havies de vendre música de finca o li havies de música. Això us explico casos reals de la nostra terra, i són organitzats de les terres. Això passa això. Llavors, a partir d'aquí, és el que va passar. Va passar això que us he dit abans. És a dir, que la mateixa gent se va desmuntar i també ells mateixos s'estaven desenvolupant. I dius, hosti, jo us podria ensenyar la història de la nostra cooperativa, on se va intentar acabar de parlar, on se va intentar fer un munt de coses partint del model econòmic que realment n'és avui per avui, tot això sembla que sigui estupies, això penseu que tornarà. Ahir que vau sentir, no sé si és RACU, Catalunya, el que s'ho dit, hi ha un llibre que s'ha publicat ara, un economista que diu un basco, que està dient que les empreses d'avui estan inventant un altre model de finançament, que no és el model del banc. I està inventant el que les cooperatives, els padrins, que uns no sabien firmar, els altres sabien parlar, els altres no sé què, ja van crear al seu moment, i els seus diners a la mateixa. Clar, quan tu dius això, dius, hòstia, és que no, però és que és un model que el tracte aquell que es feia sempre, que dir davant pagaré i pagar, s'ha perdut tot això. I per això, el que intentem de tots és tornar a crear aquesta confiança, aquesta riquesa, que ens han traspassat gent que no tenien estudis. Perquè al final van estudiar pas. Van tornar a estudiar i ho mostrem molt bé. Però jo vull explicar que és el model cooperatiu agrari. Avui hi ha països molt grans, i ens trobem en aquesta distància dins del món cooperatiu. Podria estar comentant abans, que estava parlant i diu, hosti, per exemple, l'alcalde del nostre poble té 150 hectàrees. Però els que jo veig gent aquí que en ramaderia tenen, bueno, igual poden tenir 1.000 grans, com 2.000, com 3.000. I aquest és un model que realment potser sí que pot funcionar, però que realment no li queda cap més sortida. No li quedarà cap més sortida, perquè és el que es quedarà aquí
I és el que realment avui l'intentaran desmuntar, perquè avui tots s'intenten desmuntar. Tots s'intenten desmuntar per un model que jo penso que al final s'haurà de tirar una mica d'atrás, perquè us imagineu que hi ha 4 mans, us imagineu que hi ha 3 empreses ramaderes, això us ho imagineu, això està aquí, això ho tenim aquí. Per tant, han d'insistir en això. I com s'ho pot fer això? Doncs mireu, jo no pas molt sentit. Jo faria molt sentit. És el que ha dit ara últimament el president de la Generalitat, o que ha dit molta gent. Hi ha un dit dels vells que diu ven a casa, compra casa i faràs casa. Per tant, el model cooperatiu, una de les primeres propostes que va fer la Confederació, va dir, han de crear la banca cooperativa. La banca cooperativa vol dir la banca cooperativa. Vull dir, que tu mateix sàpigues que quan vaig a comprar un producte, que al darrere hi ha una cooperativa i que hi ha un paller o que hi ha un ramader que està treballant per allà. I el que tu realment faràs serà aportar aquest benefici a aquest senyor quan realment a tu realment te tornarà a invertir. Ja te tornarà a invertir. També penso que aquests grans projectes que diuen no, és que la gent ha anat a Marroc, sí, jo que s'ha de molt bé, que el món ha de ser així i això no ho podem parar. Però els parar no es paguen nada. Els nostres fills que avui no tenen penya no paguen nada, no paguen nada. Per tant, nosaltres mateixos hem de començar a anar a comprar i dir ara hi ha botigues que només tenen productes espanyols. Però potser sí que haurem de començar per aquí. Nosaltres a les etiquetes de l'oli hi posem oli català. Doncs potser sí que hem de començar per aquí. Perquè antes he dit, i per què ara no podem? Per què no podem fer el dicho dels vells i dir fes casa, compra casa i jo penso que és aquest model. Però és que a part que és aquest model, tornant una miqueta a la realitat del financer, s'hi ha de creure el model. El model no està, el model cooperatiu no està fet. El model cooperatiu no està fet. El model cooperatiu el que s'ha de fer és creure, deixar que la gent jove estiri, perquè aquesta és l'altra, deixar que la gent jove n'estiri, però sí que realment que l'aportació s'ha de fer al món cooperatiu. Si no com així, ho tornaran a fer d'aquí 4 anys i 5 anys, perquè el món és així. El que sí que està clar és que avui tenim fàbriques que estan tancant, que a mi us hi expliqui. Jo he tingut l'oportunitat de parlar a l'Andola, una fàbrica que era 10 persones, una altra que era 25, i a mi us hi expliqui de la manera que es pot fer. Això funciona així? Sí, pot funcionar així, no té cap problema. Però és la confiança, és l'educació, és el respecte, que és el que hem de recuperar per recuperar el model aquest que tothom volia tindre, que és en aquest cas el model cooperatiu. Catalunya sí, perquè és de petits empresaris, que penseu que la mitjana hectàrees que pot tenir el productor a Catalunya són 5 o 6 hectàrees, no té més, però té diverses coses. I Catalunya, a més té de tot. És el mateix, si tu tanques Catalunya seria Europa, perquè té de tot. Vale, té de tot. Doncs vull dir, a partir d'aquí tindrem la gran cooperativa que ha de tirar milles, que ha d'exportar, i llavors haurem de tindre la petita cooperativa, que haurà de ser la cooperativa rural, que haurà de ser que entre tots haurà de tindre, en aquest cas, el que és el social, que és el que haurà de tindre moltes vegades la guarderia, que realment tothom ha de tancar, i és aquí per allà on hem d'anar per l'hora de pensar el territori. Quan parlem del territori, ja que se li escapi, que si ens mirem on estan els més arrelats a la terra, els que senten més el territori, no a Catalunya, al País Basc, estan al món agrari, estan al territori. Per què? Perquè són els que realment ho han tingut, o són els que realment ho han tingut més a prop i són els que realment ho senten més. Ho senten més per aquí. Jo, com a missatge, podríem estar parlant aquí molt temps i moltes hores i moltes anys. Jo l'únic que demano en aquest cas aquí al món polític és que realment no es pot fer només polítiques municipals. I això, ja sé que molta gent no ho estarà bé, però com aquell que cadascú té la seva idea, vull dir, s'ha de comptar més a los sector agraris. A los sector agraris sí ha de comptar. No es pot fer només polítiques municipals.
s'ha de comptar més, que perquè hi hagi un municipi, perquè hi hagi un ajuntament obert, perquè hi hagi aquest aquí, no? Si no surt negoci a la terra, l'ajuntament no existirà. Aquí no sé si hi ha cooperativa o no, però si hi hagués cooperativa, el que sí que està clar és que la cooperativa aportaria molt més o aportarà molt. És un model, ja us dic, és molt antic, és centenari, ha tingut un tema de 100 anys, se vol desvirtuar, se vol desmuntar, però jo l'únic que us dic que avui les cooperatives que tenen el finançament, que volen deixar préstec per al soci, bé, avui aquest no funciona. Per tant, sempre està a dir, diu vostè, sí, diu vostè, que és molt gran, que no sé què, el dia que deixem de tancar les portes, que aquí s'ha a Europa o que la cooperativa, però la cooperativa fa això. Per tant, és un gran model, és un gran model en aquest cas a descobrir. I és un model que l'hem de vendre, perquè és el 20 anys. 22.690 treballadors a Catalunya estan al món cooperatiu. 22.000. No sé quan hi ha la cerca, però imagineu el que s'està portant i aquí ens portem això. Però dic, el sanitari, ho veiem aquí de tot, al món. A Lleida sol, em sembla que en cooperatives hi ha 400 pisos. I imagineu el que dona molt cooperatiu. Les cooperatives agràries a Catalunya i tenim 236. Suposo que n'hi hauria una més o una menys, alguna que tenia alguna que no tenia mai. Però això vol dir que arribés 230 i pico de municipis. I que hi ha municipis que n'hi ha dos. Qui aguanta l'economia? Qui aguanta l'economia? Sabeu que no aguanta? 230 i pico de municipis són 234 ajuntaments. Aquí dic que n'hi ha dos, però hi ha municipis que en aquest cas hi ha les cooperatives que no estan a fer jo en aquest cas només escoltant en aquest cas és a dir, us imagineu que realment se pot aportar si entre tots sapiguéssim vendre el missatge del català, el missatge de som un país, el missatge de la terra, tot el que nosaltres vam vendre o tot el que nosaltres ens han deixat. Nosaltres parlen de jo parlo que tenim moltes coses que ens han deixat. Gent que us dic jo abans, al nostre poble, a la nostra cooperativa, que us podria ensenyar un llibre, us podria ensenyar un llibre de comptabilitat, on realment tenien un celler per una formiga. La gent no sabia ni llegir ni escriure. Vale? La formiga, però no sé, quan la formiga entrava cap a dins, entrava i quatre, quan la formiga anava cap a fora, feia dins. I un llibre de les fulles, i el centre era dins. Vale? I van arribar a crear tot aquest entorn que nosaltres avui tenim, com a mínim amb un sector molt agregat de les cooperatives, estan totes entre Lleida i Tarragona, Barcelona i Girona, aquí n'hi ha més coses, però el centre aquest, que eren els petits, que era el petit productor de 5 hectàrees, 7 hectàrees, 8 hectàrees, són els que realment ho van fer. I són els que realment avui, a vegades qualsevol diari diu, aquest poble tanca l'escola, i penso que la cooperativa quan tancarà. Quan tanques una escola tanca la cooperativa. I què s'ha fet per a fer això? Què s'ha aportat allí? No res. No s'ha fet absolutament res. Ningú ha pensat si té botiga, ningú ha pensat si allí els quatre padrins els haurem de portar haurem d'agafar un autocar i els haurem d'anar a portar a cobrar allí de la caixa, perquè com que n'hi ha bancària, els haurem d'agafar i els haurem de portar a cobrar. No pots anar allí, perquè al final t'han muntat una casa rural, la casa rural, bueno, com està oberta, no sé, 15 dies de l'estiu i n'hi ha absolutament res més, han deixat caure el social, no tenim botiga, no podem fer o no podem fer les calefaccions perquè ningú pot fer la cooperativa. És això el que és culpa nostra de no saber vendre als governs i als que hi ha i als que vindran, de que una cosa és el negoci, que és la gran cooperativa com la indústria, i una altra cosa és recuperar la part social que ens toca a tots de fer. I toca a la Generalitat per l'incluir el territori, ens toca a nosaltres perquè volem continuar dins del territori, i no volem que tot això es tanqui. Tot això no volem que es tanqui. Per tant, han de continuar fent aquí. Si això és el mateix, demanaria que fas la comunitat de dir quan se presentarà la nova llei de cooperatives, si és que s'aconseguís, cooperatives rurals, i cooperatives agràries. Les cooperatives rurals són les que us he dit abans, les que van crear els nostres partits, des del local social, al diari nacional del poble,
a la venda i compra de productes fitosanitaris que ja ho tenien llavors, a tot això, però tot junts. I això s'ha de fer entre les funcions comarcals, entre els ajuntaments i entre les cooperatives. No es para mai bé si no es compta amb el món cooperatiu o amb el món la gent. No n'hi ha prou en aquest cas amb el departament o amb el govern, els consells comarcals i els ajuntaments. No n'hi ha prou. Aquí s'ha d'incorporar més gent. Si volem funcionar com a cooperatiu, s'ha d'incorporar. I jo us animo a la gent que realment, si els joves i volen treballar en aquest món o saber aquest model, doncs home, la veritat és que avui per avui és fàcil. L'únic que s'ha de fer és tornar una miqueta al davant. Recuperar la confiança, la fixació, i una miqueta més entre tots tindrem una miqueta més de credibilitat. Tot aquest allò que s'està dient d'això, jo penso que el nostre món això no ha d'existir. Ha de tornar a existir la confiança, perquè si existir que sí, per arribar a fer això, nosaltres tot ho tenim a més que no sé, jo m'agradaria més que quedes preguntes que d'això més concretades per als altres. Me penso que els que esteu aquí, els que jo conec, me penso que el model cooperatiu molta gent ho té clar. I si hi ha algun dubte, m'agradaria poder-ho.